La Fiscalia investiga l'alcalde de Castellfollit de la Roca, Moisès Coromina, per prevaricació i malversació de diners públics. L'alcalde s'adjudicaria, en un ple municipal i aprofitant la seva majoria política, una indemnització de 500 euros a sumar a la seva pensió de jubilació. Aquests diners venen de les partides de retribució de dos regidors de l'equip de govern que van renunciar.